L'últim any que vam produir va ser el 2021, portàvem uns 800 arbres i bueno, els hem arrencat tots, tots, ja no queda cap. Va ser, un dels factors va ser els senglars, que diguéssim que ja no podies amb ells, no? Cada nit havies de repassar tancats elèctrics, igualment t'entraven, et destrossaven la producció, els arbres, i al final ja t'encances i dius que, bueno, pues, una altra cosa, no? Sí, és impotència perquè és això que et dic, que cada nit, des del mes de maig, com aquell que diu, cada nit i cada matí, no, engegar bateries, parar bateries, repassar cintes, vols un desgast i veus que impotència, que no ho pares, no? I que t'entren i que no hi pots fer més i que tota la feina de l'any pues, te l'estan prenent, no? El porc s'ha desmadrat i això està considerat una plaga. I per molt que es facin batudes contínuament, també tenim el repte que els caçadors són gent que normalment són gran, que a vegades doncs, cada cop n'hi ha menys de caçadors. S'està parlant de fer batudes a nivell professional, d'incentivar la cacera com un esport, però remunerat tant per peça que, com aquell qui diu. A part del senglar tenim els conills, tenim cabirols. La taula del senglar sí que diu que hi ha un pla de xoc de la Generalitat i se n'ha fet un seminari internacional per intentar aportar solucions, però el cas és que això es va fent mica en mica i corre més el senglar reproduint-se i atacant a nous territoris que no pas les mesures que s'estan prenent, no? Vull dir que ja es quantifiquen 200.000 senglars a Catalunya, els que hi ha, i això és un problema que va més i que ataca molts conreus i ataca, com aquí veieu, fins a la desesperació d'arrencar arbres joves i plantacions que en teoria tenen futur i que per culpa d'això doncs veus que vas perdent i al final t'encances, no? Cada any hi ha més i no sé si més batudes... Bueno, la solució que jo veig és ballar-ho ben ballat i que així no puguin entrar, perquè és inviable, diguéssim, ballar tota una finca. És, bueno, i tota la comarca és, no pot ser, no? S'ha de reduir, no sé, el nombre de porcs, intentar-ho compaginar i... Però no la sé, la solució no... Si la sapigués, potser encara tindria presseguers.